Benvingut i benvinguda al curs virtual Model 1, Eines per a Docència de la Universitat Rovira i Virgili. L'objectiu principal d'aquest curs és aprofundir en tots els recursos i eines que posa al teu abast el campus virtual. Tant si has fet el curs d'introducció a Moodle com si no, però tens coneixements bàsics sobre el campus virtual, aquest curs t'ajudarà a millorar la teva pràctica docent. Com pots veure, a la capsa de navegació, aquest curs està format per 5 mòduls. Cada mòdul té un llibre on explica el contingut a través de vídeos tutorials. A més, trobareu uns qüestionaris d'autoavaluació i les activitats que estan relacionades amb el contingut. Nosaltres us hem proposat aquesta seqüència perquè creiem que és la millor forma perquè aneu adquirint els coneixements de forma sumativa, però podeu utilitzar la forma que us convingui millor. Cal tenir en compte, però, que per fer les activitats de cada mòdul és imprescindible primer fer el qüestionari d'autoavaluació. D'aquesta manera, si heu comès molts errors, podreu tornar a revisar els continguts abans de fer l'activitat. Juntament amb l'aula virtual, també us proposem una aula de proves. Per què? Perquè pugueu realitzar totes aquestes activitats que nosaltres us proposem. Nosaltres us aconsellem que tingueu dues pantalles, la dupliqueu. Per què? Perquè us serà més fàcil a l'hora de realitzar les activitats. Tindreu una banda el curs i per una altra banda la vostra aula de pràctiques. Com ja deu saber i tenint el document de la planificació podràs visualitzar, aquest curs es compon de 10 hores i estan repartides en 5 setmanes. Per tant, et recomanem que en la mesura del possible realitzis un mòdul per setmana. Nosaltres, les docents, ens comprometem a avaluar totes les activitats al finalitzar la setmana, deixant així aquelles activitats que estan entregades fora de termini en un altre moment. Els requisits per a l'obtenció del certificat i la superació d'aquest curs és, per tant, superar totes les activitats i els qüestionaris d'autoavaluació amb una qualificació igual o superior al 5. Però no pateixis, no tindràs cap problema si segueixes la planificació que hem pensat per a tu. Si tens qualsevol dubte en relació a l'ús i funcionament del campus virtual o del curs, no dubtes a deixar-nos un comentari al fòrum de dubtes que està situat a sota d'aquest vídeo de presentació. A més, deixem a la teva disposició l'apartat per saber-ne més. Aquí trobaràs més informació sobre el campus virtual, guies d'ús i altres cursos que poden ser de gran utilitat. I esperem que aquest curs us millori la vostra docència a la nostra universitat. Gràcies per la vostra atenció i som-hi!